club m'ha ajudat molt, o sigui, que no és només que t'ajudin en tema de futbol, sinó que a nivell personal m'han ajudat moltíssim, m'han animat molt, han estat molt per mi i això els hi agraeixo moltíssim. I bueno, com a entrenadora doncs, al principi em vaig sentir una mica, no sé, cohibida perquè vaig dir, hola, soc l'única noia i tots són nois i tal, a veure quin paper em faran o com em tractaran i és que no tinc cap dubte ni cap problema amb ningú. Aquest equip ha competit molt bé i a l'últim partit, el que vam acabar amb quarts de final, va venir gairebé tot el club aquí a animar-nos i va ser brutal. O sigui, ells estan molt contents dintre i tot això fa que vulguin continuar dintre del club, la gran majoria d'ells. Aquest any hem apostat per l'esport femení, pel futbol sala femení en concret, i sent la seva primera temporada. Han quedat terceres i han estat tot l'any lluitant per l'ascens, amb quasi totes les noies sent cadets, més un 2 o 3 que eren juvenils. Però bueno, la veritat que ha estat molt bé i esperem que a la llarga puguem tenir més equips femenins. L'aposta, la veritat, és molt bona. És a dir, igualar tant el futbol com pels nois com per les noies també és una oportunitat per a aquelles nenes que realment volen jugar i els agrada molt aquest esport.